Doncs el que m'ha portat a voler col·leccionar records i tancar-los dins d'una cançó és bàsicament una necessitat intrínseca que conviu amb mi. Quan passa alguna cosa a la meva vida, intento fer com una fotografia mental del que ha passat i una forma de, a més, recordar-ho amb més ganes, jo crec que són les cançons. I, bueno, aquesta és la meva forma de funcionar. Més mal. Jo crec que més mal em faria... els collars d'amistat. De fet, quan estava buscant les peces que formen les col·leccions, va haver un moment en el que em vaig quedar ja sense collars que tingués jo i buscava altres llocs. I recordo preguntar-li a amigues per saber a veure si elles, com que també havien estat als 2000 tenint amigues, doncs si tenien aquests collars. I és una sensació, crec que compartida amb molta gent. El record d'aquell collar que havia de ser divisible, però que sempre s'unia i tenia sentit quan estaves amb aquella persona, crec que és un símbol que fa molt mal. Més enllà del símbol del cor trencat, que és molt bàsic, però n'hi ha molts, de molts tipus i són absolutament trencadors. També diria que el que em fa potser més bé remenar és una cosa que porto col·leccionant des de fa molt de temps i són peces de puzzle. Estranyament, a la meva vida m'he trobat durant molt de temps pel carrer peces de puzzle i les he anat recollint sense saber que allò formaria part d'aquest disc. Sense saber que faria un disc, vull dir, és bastant increïble. I crec que és això, el voler encaixar a un puzzle que potser no és el que és el teu, o quina necessitat tenim de realment encaixar. No sé, aquests dos crec que m'agraden molt. Jo vull pensar que sí. També vull pensar que d'aquí 2 anys diré que em ratifico encara més i que faig una cosa que és més fidel a mi. Perquè al final jo crec que el que fem ha de ser fidel a la versió que som ara. I si una cosa és col·leccionista, és fidel a la versió que sóc ara. I que som tots nosaltres. I crec que això és molt guai. Doncs ha sigut un procés molt guai. És de les coses que més agraeixo haver trobat el Biel, crec que li he dit molts cops, que al seu estudi no he plorat mai, sinó és que ho he fet de felicitat. Abans em costava moltíssim afrontar un treball d'estudi perquè sempre sentia que potser no estava sent lo suficientment fidel al que jo volia sonar i amb el Biel vam fer un clic i això és una cosa que visc realment com si fos un amor a primera vista, però sonor, és maquíssim. I diria que és ambiciós si trobo que no sona a mi, que estic fent una cosa completament, però sí que és ambiciós des del punt de vista de que volem presentar-nos molt bé amb aquest disc. I aquesta és la idea que teníem des d'un principi, explicar-li a la gent que des d'aquí a Lleida se fa coses amb molta fragilitat, amb molta qualitat i amb moltes ganes de donar una mica de volta a la indústria des de sobretot la fragilitat. I és algo que amb el Biel ens vam entendre molt i estic superagraïda. Jo crec que el pop emocional català parla molt de cada persona i això implica que el nostre projecte és un altre punt de vista diferent al que es veu. Crec que aportem una visió única en el fet de que hi ha moltes persones fent pop català emocional i cadascú és un individu completament diferent. Jo no podria ficar, per exemple, al mateix sac al Pau Vallvé i després parlar del Ferran Palau. Em costa triar entre una persona i una altra perquè crec que són individus que expliquen unes històries tan certes per a ells que em semblen certes per a mi. I això és una cosa absolutament màgica. A més, crec que portem una forma d'explicar coses que tinc moltes ganes que vegueu perquè, sobretot si veniu amb algun directe, és algo que crec que és bastant xulo i tinc moltes ganes. Les cançons
actualment jo crec que estan mutant per a fer un directe que sigui més engrescador per al públic. Sí que és veritat que veníem ja de directes prou potents, però amb aquest àlbum que tenim ara podem explotar aquest directe més juganer, aquest directe més, bueno, que ens proporciona més joc amb el públic. I, a més, a mi em proporciona poder ballar molt més, que sempre m'agradarà més que estar quieta, perquè no puc parar quan estic en un escenari. Així que en sales més íntimes, tot i això, se pot créixer, i això és una mica amb el que estem jugant. Utilitzar sales íntimes, però també poder expressar-nos en espais una mica més grans i més oberts per obrir-nos a més públic. També crec que les cançons que s'han de fer petites agafen una magnitud completament diferent al directe i per mi sonen molt més certes, així que espero trobar-vos-hi perquè serà molt maco. Si hagués d'escollir una paraula que definís com és sent el públic des que escolte Col·leccionista de principi a fi, diria atravessat.